Camins per fer llargues passejades al voltant de la natura o per recórrer un bon tram en bicicleta. Vistes espectaculars del nostre poble, zona de jocs pels menuts i un vent ideal per fer volar estels. Així és avui la zona de la Serreta. La primera actuació que s'hi va fer va ser en un taller ocupacional l'any passat, un taller que va començar a enjardinar, a parar els talusos de terra, i aquest any, gràcies al FEIL, el Fons d'Inversió Local del Govern Central, hem fet una fase que volta els 300.000 euros. I, evidentment, queden dues fases més per fer, que no sabem pas quan les farem, perquè, doncs, amb aquests fons extres que venen s'ha d'intentar arribar a tots els barris. Tot i així, no acabem d'arribar mai a tot arreu on voldríem. Gràcies a aquesta inversió del Fons Estatal d'Inversió Local, el Parc de la Serreta acull nou mobiliari. Entre la gran zona verda podem trobar bancs per fer una aturada en la caminada o jocs pels més menuts. Entre ells, un gran i divertit tobogant. Això sí, no recomanat per menors de 6 anys. A més, s'ha millorat l'enllumenat i s'ha col·locat noves fonts, aparca bicicletes i noves papereres. I aportant un toc d'originalitat, trobem un petit anfiteatre. En ell es podran realitzar diferents activitats culturals i espectacles. En futur hi haurà una zona de pícnic, que és la que hi haurà a l'entrada del parc pel que toca més cap a la via del tren. I espero que amb el pas soterrat doncs hi hagi la comunicació suficient com perquè tot el poble pugui gaudir d'aquest parc d'aquí del Parc de la Serreta del barri de Pobla Sec. Una de les activitats que rebrà el nou Parc de la Serreta serà la propera Fira Remeiera i Aliment Ecològic. La Unió de Botiguers, juntament amb Cardedeu Vital i Cardedeu per un món millor, ja està en mans de la feina per proposar-nos una jornada plena d'activitats de cara al proper juny.